Esquerra Republicana ocuparà 5 cadires a l'Ajuntament amb Enric Oliver, advocat, Joan Masferrer, que ja va ser alcalde durant 2 anys, Núria Hernández, que treballa en l'impuls de polítiques d'ocupació, Rafael Cavalleria, treballador de la Generalitat, i Isabel Sallés, que ha treballat 5 anys als serveis personals de l'Ajuntament de Cardedeu. Per la CUP ocuparan cadira a la sala de les columnes Benet Fuster, sociòleg i periodista, Laia Muñoz, treballadora del Servei d'Ocupació i Acompanyament per a Persones Immigrades de l'Ajuntament de Barcelona, Marta Cordomí, que repeteix com a regidora, i Hug Luquetti, treballador del sector públic. Els 3 regidors que tindrà Convergència seran Calamandavila, fins a l'alcaldessa Míriam Nogueres, empresària que s'estrenarà al consistori, i Carme Mallorca, agent comercial. Les cadires del PSC les ocuparan Ramon Hurtado, treballador de l'empresa Aigües Ter Llobregat, Glòria Pasqual, botiguera, i Josep Quesada. D'altra banda, es mantindran els regidors d'Agent pel Canvi, Jordi Abad, i Jaume Gelada, del PP.